Em dic Oriol Gómez i tinc 23 anys. Jo em considero amb dos adjectius que me'ls considero jo, i hi ha molta gent que també opina així, crec, que em considero un relacions públiques i una caixa de sorpreses. Què és el que creus que em sorprendria més si me'n vaig a dinar amb tu? Les històries que et puc explicar i els projectes, en plan, jo soc una persona que quan em donen bola no callo. Sí, vaig néixer a Barcelona, però tota la vida he viscut aquí. Vivia al centre, vivia a la Rambla. El que passa és que quan jo tenia 11 anys va morir el meu avi i vam anar a viure a la casa dels meus avis, a la Florida, i vam anar allà per fer-li companyia a la meva àvia. Soc el net del Ramon i la Maria de les Gallines. El meu avi, quan va morir, era molt petit i no vaig tenir molta relació, però això justament amb el del tema de parlar amb la gent al carrer és perquè he volgut seguir com els seus passos. Ell era així? Li agradava també parlar molt amb la gent? Parlava molt amb la gent i era molt conegut també. Va ser un dels fundadors de l'Associació de Veïns de la Florida. Era molt sociable i he volgut seguir el seu llegat, per així dir-ho. Per què t'agrada tant parlar amb la gent, conèixer gent? Hi ha gent que m'ha dit que de vegades parlo massa i explico masses coses, però jo ara vull comentar que jo em considero fracàs escolar de la metodologia tradicional. En el sentit, jo he deixat 4 estudis, però m'he creat la meva pròpia escola. Vull fer esment a un profe que jo vaig tenir a l'Institut Rovira Fons, que es diu Toni Izquierdo, que ens va dir un consell, ens va dir un missatge que em va arribar molt. I ens va dir, cuando seáis un poco más mayores, comeros el mundo. Ir a charlas, talleres, exposiciones, conciertos, provar, experimentar, comeros el mundo, així. Això que em va dir el profe m'ha servit molt perquè a mi el que jo vull com donar veu a que cadascú tingui com la seva identitat i veu pròpia. La meva escola ha sigut això, empapar-me i aprendre del que la gent pensa. Jo parlo amb molta gent i la gent m'explica moltes històries i moltes visions diferents. Com recordes la teva infància a l'escola? Sempre he seguit bastant el sistema ordinari. Quedarà molt una mica lleig, però per mi l'escola era com una presó, en el sentit de estàs tot el dia tancat i quan anava a casa tenia deures sempre. O sigui, ara la paraula que em surt ara és deixa'm ser nen. A la primària també era com el típic nen que sempre rebia, en plan, hi havia conflicte i sempre estava pel mitjó, o de vegades em sentia culpable jo per potser alguna cosa que no havia fet. I els meus amics a la primària eren les pedres i m'ho passava superguai jugant amb pedres. I després de l'ESO em va passar una mica el mateix i al cicle una mica també el mateix. En comptes de poder triar jo el que vull, soc les sobres i haig de fer els treballs o estudiar amb qui toca, o sigui, els sobres. Però tu ets una persona molt valuosa. T'has de reconèixer molt el teu valor. Tinc reflexions que fan despertar altres coses que potser la gent no s'ha plantejat. Tu tens una manera diferent de veure el món, podríem dir-ho així. Aquí entro en una cosa una mica més personal. Jo tinc autisme i no sé, és com... Des de petit jo he treballat molt... He treballat coses bastant profundes en el sentit d'autoconèixer-me. Em plantejo coses que potser semblen molt lògiques i per ser tan lògiques la gent no se les planteja. Em plantejo les coses d'un punt de vista una mica diferent, però jo sempre dic coses cap a positiu, no negatives. Jo et puc explicar el que crec que em passa a mi, en plan, de vegades soc una mica molt obsessiu. Quan tinc una idea molt clara, si se'm trenca la idea és com...
Més val que no estigueu davant perquè sóc un terremoto i també de vegades una mica l'impuls, potser. Que això no penso que sigui dolent. Sempre, depenent de com ho miris. Jo soc molt creatiu i molt imaginatiu també. Em dóna la sensació una mica com que el sistema està bloquejant la imaginació, la creativitat, en plan... Són com robots, en plan, ens despertem, fem-lo de cada dia i ja està. Jo vaig començar a fer un projecte que es diu a Instagram Train and Life Random Messages. O sigui, bàsicament vaig pel carrer i tinc una caixa de xocolata, que abans hi havia xocolata i ara ja no hi ha xocolata perquè algú se la menja. No, però la gràcia és que ara no hi ha xocolata però hi ha dolços metafòricament, que són missatges de gent random, o gent que em trobo bàsicament pel carrer o pel tren. I la intenció és que la gent n'agafin un i que n'escrigui un altre. I també jo explico els objectius del meu projecte, que són alegrar el dia a la gent, que la gent desconnecti el mòbil. Si la gent té algun dia ofuscat que desconnecti per un moment, m'agrada parlar molt amb la gent, així tinc l'excusa de parlar amb la gent. I una de les més importants és que intento potenciar que es parli del transport públic. Si tu haguessis d'escriure un missatge per la teva capsa de xocolata, quin missatge escriuries? El que em surt ara fluint és que crea't la teva pròpia versió, els teus ideals. O sigui, és inevitable que t'influeixis amb la gent, però intenta entendre a tothom, no només qui pensa com tu, sinó també qui pensa molt diferent com tu. I si ens plantegem per què aquesta persona pensa d'aquesta manera o què li ha passat a aquesta persona per pensar així o per actuar d'aquesta manera, si ens ho plantegem, què passaria? I és que m'agrada molt parlar i, per exemple, jo tinc un canal de YouTube també, tinc més de 600 seguidors, però a que no sabeu com els he tingut? Els he tingut parlant al 100% quasi tots, parlant persona a persona amb la gent pel carrer. Ets una persona superactiva, fas moltíssimes coses. Sí. Entre d'altres, vols fer el Camí de Santiago. Jo vull fer el Camí de Santiago ben fet. I per mi ben fet és sortir des de casa i arribar a Plaza Obradoiro, a Galícia. Fa 2 anys vaig fer-la fins a Fraga, fins a Huesca, 10 dies caminant. I jo vull trepitjar casa i al cap d'un mes i mig, 2 mesos, trepitjar Obradoiro. I si pogués anar a Finisterre ja estaria bastant guai. Hi ha una placa a la Llagosta, al passeig de la Florida, que posa quants quilòmetres hi ha des de la Llagosta fins a Santiago. I són 1.090. Uau! Sí. Què és el que més t'agrada fer? Vale, aquí has tocat un tema bastant clau també, m'agrada cantar. I els esports de raqueta són les meves 2 passions. Des de petit m'ha agradat cantar, jo anava a l'escola de música del poble i em deien Oriol, amb els nois? I no, jo volia cantar amb les noies perquè m'agradava cantar la melodia i m'agradava cantar en agut. El meu estil el considero improvisació lírica en agut i la lletra prefereixo més arribar a una nota més aguda que no pronunciar bé una lletra o dir una lletra. I en el teu dia a dia cantes? Quan vaig pel carrer, bàsicament. Els veïns de prop d'on visc jo em coneixen, o saben qui sóc i m'han escoltat. I si haguessis de triar una cançó? Jo triaria la cançó de Polseres Vermelles Sense Tu, però últimament m'han arribat moltes cançons, una és d'Otiken, d'un grup de música de Sibèria, i l'altra es diu Gina, d'un cantant marroquí. M'agrada escoltar música d'arreu del món. Abans d'acabar, et faré escoltar una cançó que ha triat la persona que entrevistem al proper capítol. Vale. Només escoltant la música hauràs d'intuir com creus que és aquesta persona. Molta esperança. Em genera molta esperança. I com veig com m'imagino l'altra persona?
potser, si parlo d'esperança, potser és alguna persona lluitadora. Et consideres un noi lluitador? Jo penso que quan t'agrada fer les coses no fa falta esforçar-te, et surt innat. Pues jo, lluitador, sí, però com el que faig em surt innat, pues, és un lluitador però gaudint i passant-m'ho bé. Doncs Oriol, arribem al final de l'entrevista. Ha estat un plaer. Gràcies per obrir-nos les portes a la teva història i res, segueix sorprenent-nos. Gràcies. Fins la propera.